Plantem poesia del grup de biblioteques i parcs naturalment de Collserola m'ha portat a Molins de Rei. Molins de Rei té els orígens al segle XII, quan hi havia un seguit de molins que s'alimentaven de tota l'aigua i tota la força del riu Llobregat. Després, alguns d'aquests molins se'ls van endur riuades i d'altres es van convertir en la font d'aliment de fàbriques com aquesta, en la que està situada la biblioteca El Molí, de Molins de Rei. La biblioteca és una illa en aquest amplíssim mar d'ignorància. La biblioteca és futur i també és casa. També ho són els llibres i els poemes. Poemes que plantarem quan arribin els estornells, quan arribin les orenetes i les cigonyes. Sortirem a plantar poesia. Aquesta poesia que ens heu enviat vosaltres a la biblioteca, que heu participat en aquest projecte. Plantem poesia i que nosaltres utilitzarem l'aigua del riu Llobregat, aquella que alimentava els molins i que ara farà créixer els poemes. Una de les llavors que plantarem és de l'Eva Moreno Bosch. Quan prest, amor, ens arriba una nova tardor i ens desprenem de les fulles, on hem escrit la darrera estació. És més ferma la nostra escorça, més densa la saba que ens sadolla i les arrels més profundes a mida que ens atensem al cel. De cada besada n'hem fet flor, de cada febrada fortalesa, de cada estiu el fruit, que ja està ofert, amb aquest afany nostre de persistir, ensems d'una sola sang. Quan pres d'amor, se'ns marceix la darrera primavera i les tiges nostres, en enllaç etern, han anat teixint l'arbre de la vida, des de la branca nua fins al tronc ben ferm. I la Mercè ens ha enviat natura de tardor. I tot l'ardor de l'estiu ja es fon dins de la tardor. I el plaer del verd dels camps es perd entre la foscor. Són tons marrons, ocres i grocs pàl·lids que embolcallen tot l'entorn. Les fulles cansades cauen i voleien tot el jorn, deixant la terra farcida d'una catifa de mil sons. L'aire fresc es fa sentir i una remor ens recorda que la tardor ja és aquí. La primavera a la vida, tot és alegre i florit. L'estiu porta l'energia i ens obliga a volar feliç. La tardor arriba i ens calma. De l'estiu tots els neguits. Altres horitzons s'apropen, plens de records reeixits. I ens espanta el fred proper, però la tardor ens prepara per gaudir d'un nou recer. Recomencem de la Maria Ribelles. L'olivera se'ls mira. Davant seu, uns la contemplen encuriosits, altres penedits acoten el cap i callen, i els més atrevits li diuen: «Ep, això no havia passat mai, mai, ho sents?» Generalment no es queden molta estona, escriuen els seus noms, una xifra i se'n van. Al seu costat hi ha una llista i una caixa. Ara, mentre l'home li explica al nen, ella recorda. Recorda aquelles màquines i la mort de tants companys i companyes, amants de la corrupció, d'aquells plans embogits urbanístics. Por. Por sent l'home que diu: «El veus? Allà a l'esquerra? Sí, aquell és el nostre brot. Aviat ens el podrem endur i plantar. Ara fem tal i com hem quedat». S'atansen a la caixa i l'home hi deixa un bitllet i el nen unes monedes que ha tret de la seva guardiola. Després, a la llistra hi escriuen: Pere i Roger Puig, 24 de febrer de 2758. El nen pregunta: «Pare, hi puc afegir alguna cosa?» «Sí». I escriu: «Per sempre». I l'olivera es tranquil·litza i mira de somriure. L'Irene Vallejo diu que tota biblioteca és un viatge i que tot llibre és un passaport sense caducitat. Avui aquí, a Molins de Rei, hem viatjat per aquests canals imaginaris que ens havia deixat l'aigua, canals que no veiem, però canals que faran créixer tots aquests poemes que ens han fet cantar, gaudir i disfrutar. Les biblioteques participants són Biblioteca Collserola, Josep Miracle, de Barcelona. Biblioteca Vallcarca i els Penitents, Maria Antonieta Cot, de Barcelona. Biblioteca Central, de Cerdanyola del Vallès. Biblioteca El Molí, de Molins de Rei. Biblioteca Valentí Almirall, del Papiol.